Felipet. Gràcies. A veure, hi ha una pregunta que a mi m'angunia, és el que passa, que està relacionada amb la comunicació i amb l'economia. Tots els nostres consellers que van a Madrid i que parlen d'economia mai no diuen al començar, dient, miri, vostès ens roben cada any 16.000 milions d'euros i ara comencem a parlar del que vulgui, de l'FLA, de les retallades, del que sigui, però posant aquesta premissa, i resulta que aquesta premissa no la diuen mai. Voldria saber per què. Jo us aplaudeixo la vehemència. Jo tinc dues de resposta. Sí, jo la primera és que sí que ho diuen. No s'ha parat de dir-ho durant tots aquests anys. I a més, us en fotríeu creus. El primer que ho va dir, els 16.000 milions, va ser un conseller socialista, un senyor que es deia Antoni Castells, que va fer el primer estudi seriós perquè l'estat espanyol es va negar durant tot, fins ara, encara ara. Sembla que l'última investigació és del 2008. I el primer conseller que va fer estudis propis, perquè és una bèstia de coco, econòmicament parlant, i va xifrar-ho, va ser Antoni Castells, socialista, del Maragall. O sigui que... I des d'aquell dia, tots els consellers, vos creieu que el pobre Mas Colell, amb aquella cara desvolutat que fa, no els hi deia. El Mas Colell un dia va sortir a... No, els hi deia... Segur que els hi deia cada dia, home, segur. Perquè parlo de comunicació i d'economia, els periodistes no recullen aquesta... Bé, d'acord, no, però s'ha dit molt que 16.000 milions... D'acord, quan vulgueu. Ja està.